Madagascar és un país africà on hi ha fauna molt diversa. Aquí trobem l'animal típic de Madagascar, el lèmur. Hi ha espècies molt diferents. Aquí trobem un lèmur amb el seu fill. Aquest és el lèmur Sifaka coronado. Els camaleons canvien de color quan es troben amenaçats i adopten el color del medi. Aquest és el camaleó pantera. Aquest animal és molt estrany, s'anomena corc. Aquí tenim un corc de coll alt. Aquesta papallona surt de nit, per això s'anomena papallona lluna. També hi ha grimpaus verinosos. A la pel·lícula animada Madagascar surten animals típics d'aquesta illa. Així trobem la fossa, el lèmur i la daubetonia. Aquest és considerat l'animal més lleig del món, s'anomena ayaye. La música que sona de fons és una cançó típica de Madagascar. Moltes gràcies, espero que us hagi agradat.